És possible que en una parella hi hagi més amor cada dia? Doncs bé, això és el que aquest curs per a matrimonis vol aconseguir. La idea va sorgir a Anglaterra i a Cardedeu ja és la seva quarta edició. L'Helena i el seu marit hi van participar a la primera i ara volen que altres també millorin la seva relació. Qualsevol tipus de parella que porti uns quants anys de convivència. En principi serien uns 3 anys perquè ja la convivència et dona una sèrie de relació i bagatge. No hi ha una edat estipulada per fer el curs. No has de ser creient. Aquí l'han fet parelles, inclús una parella musulmana. Ah, t'ho compromès, ho estàs vivint en parella fa poc, perquè sentes aquestes bases sòlides, com una parella que porta ja 20 anys i llavors es fa una miqueta de revisió de vida i d'aquesta ITV que dèiem. La veritat és que al principi tothom és una mica reaci a fer aquest curset, perquè tots creiem que no necessitem ajuda i si el matrimoni et va bé, doncs penses que ja anem bé així, no? Però la veritat és que val molt la pena fer-los. Són 7 sessions on es treballen temes com els fonaments, la vida sexual sana o la comunicació. I és que des que les xarxes socials i la missatgeria instantània va irrompre les nostres vides, les separacions han augmentat notablement. La Marta i el Lluís porten 35 anys casats, tenen els fills grans i de vegades els costava trobar estones per parlar de temes que no fossin la feina o la família. I a vegades per qüestió d'horaris no busques el moment, saps que ho tens que fer-ho, no? Però no ho busques. I ara, bueno, hem trobat més a l'espai i segur que el teníem també, però bueno, el deixaves una mica aparcat a vegades. Sí, ser més conscients de buscar aquest temps per la parella, no? Per cuidar la relació de parella. Que d'ell no li preguntes, preguntes més dels fills o preguntes més dels pares o dels avis, no? I coses seves que a vegades no saps per què no les dius, no? Usar en comú de temes que són molt importants i a lo millor amb la vida ordinària no tens temps de parar-te i pensar, no? Com estem a nivell de comunicació, com estem a nivell de relació amb la família del voltant, com estem a nivell de vida sexual sana. Ja, per exemple, jo a mi em costa escoltar. O sigui, la meva dona comença a parlar-me una cosa i jo pum, ja me'n vaig a una altra. I això fa que ella doncs, ja no li entrin ganes de contar-me, de dir-me coses. Doncs bueno, el reflexionar sobre això i intentar-ho i tens exercicis i doncs, ajuda molt. Ajuda molt. Clar, també estem en una societat que és molt d'usar i tirar. O sigui, ho tinc, si no m'agrada ho canvio. I clar, el matrimoni és una cosa molt més seriosa que això. Por el contrario, con las herramientas adecuadas, resolver los conflictos podrán fortalecer nuestra relación. La sessió comença amb un dinar a peu dret i aquest és l'únic moment en què els assistents poden interactuar entre si. A partir d'aquí se'ls dona uns consells i material perquè treballin únicament en parella. Eines per millorar la comunicació i altres temes que es parlen, com poden ser pares i sogres, com pot ser resoldre conflictes. Hi ha vegades que és difícil parlar amb la teva parella quan el dia a dia vas molt liat amb l'estrès dels nanos. En canvi, aquí tens un moment de tranquil·litat que t'han preparat amb un tema amb el qual estàs molt preparat i, bueno, i tindre una conversa sobre un tema doncs ens va, a mi, en el meu cas, em va canviar molt i bueno, he reconduït molt la meva relació amb els pares de la Bea. Hi ha d'altres temes que continuen. Crec que són un instrument molt, molt positiu, molt positiu, no? Vull dir, de fet, la nostra filla ens feia un comentari i deia: home, això ho tindria que fer tothom abans de casar-se. Que és molt fàcil anar a viure junts, no? I quan me canso de tu, pues, me'n vaig i un altre, no? I en canvi, potser aquests cursos t'ajuden a donar aquestes eines d'aprendre a conviure d'una forma més profunda, també, no? De superar conflictes, no? Perquè a vegades hi ha petits conflictes que si no fos per això els deixaries aparcats o potser t'aniries, com diu ell, per la tangente, no? És més fàcil separar-te o aparcar-lo. I evidentment la feina no s'acaba aquí. Ara toca arribar a casa i posar-ho en pràctica. Fer-se més fort en l'amor i aconseguir, com diu la dita, estimar-se fins que la mort els separi.